setmana històrica, la política ha anat a mig gas, pendents de la proclamació de Felip VI, dels primers gestos i dels primers missatges de la monarquia. A l'Espanya unida i diversa hi caben tots, va dir amb molta solemnitat el nou rei d'Espanya davant les principals autoritats del país. S'ha compromès a les llengües oficials i a exercir una monarquia diferents per un temps nous. Vespre, la política ha estat eh, molt pendent de les primeres passes de Felip VI. En una setmana que el president de la Generalitat viatjava als Estats Units en busca d'inversions per Catalunya. En els àmbits més polítics, encara porta cua la dimissió del primer secretari dels Socialistes de Catalunya, Congrés anunciat per mitat de juliol, i en Miquel Izeta, que ara parada és el candidat amb més opcions per encapçalar els socialistes catalans. Avui parlarem amb Joan Ortegues, la vicepresidenta del govern de Catalunya. Bona nit, tingui, gràcies per ser aquí. Bona nit. Juro desempeñar fielmente mis funciones, guardar y hacer guardar la Constitución y las leyes y respetar los derechos de los ciudadanos y de las comunidades autónomas. Señor, las Cortes Generales acaban de recibir el juramento que Vuestra Majestad ha prestado. En cumplimiento de la Constitución, queda proclamado rey de España, don Felipe de Borbón y Grecia, que reinará con el nombre de Felipe VI. ¡Viva el rey! ¡Viva, ¡Viva España! ¡Viva! la vicepresidenta del govern, gràcies per, per ser aquí. Canviarà la relació d'Espanya i Catalunya amb aquest nou mandat de Felip VI? Jo crec que no li hem de posar tota la responsabilitat al Felip VI. Sí, sí. De fet, jo confio, com ho fa molta gent, que ell, que és coneixedor de la realitat catalana, que és una persona que coneix bé la nostra, el nostre país, la nostra llengua, serà més sensible als anels i a les voluntats del poble català que no pas ho està sent el govern de l'Estat. En aquest sentit, jo crec que sempre es pot obrir una, un petit llum d'esperança a tal que faciliti i que fomenti un diàleg necessari que el govern de la Generalitat reclamem i demanem, però que a l'altra banda el govern de Madrid sembla que no està disposat a ser receptiu. Vostè ha estat aquesta setmana, precisament a Madrid, va estar el dia de l'abdicació uh -huh. del rei Joan Carles eh, I. Com, com els va veure? Com va veure aquesta relació? Continua tan malament? Ens podem creure, eh, el que veiem moltes vegades els ciutadans, de que, i si em permet l'expressió, que estan com gat i gos, de vegades sembla, no? Per les declaracions. És així o no? O, en canvi, quan vostè va a Madrid, troba un altre tipus de de relació. No, una cosa és la la cortesia parlamentària mm? i la relació entre governs i la necessitat de dialogar, jo ho defenso sempre 100%. Altra cosa és la realitat. I el que no pot ser és que les paraules no vagin acompanyades de gestos. Els gestos els veiem cada divendres. Cada divendres que el govern de l'Estat pren mesures que van amb la recentralització, que van a la vulneració del nostre estatut, amb l'ofec econòmic. Per tant, la relació realment doncs, és, és tensa, és difícil, no per una manca de voluntat, de diàleg, per part del govern de la Generalitat, però sí per una defensa radical del que és el nostre autogovern, de quines són les necessitats econòmiques del nostre país. Fa quatre dies presentàvem les bilances fiscals. Mm -hmm. Aquest ofec econòmic sistemàtic el que ens té eh, sotmesos l'Estat no ajuda, no facilita que puguem tenir aquest estat del benestar que necessita el nostre país. Per tant, paraules sovint són millors, però després l'important que és quan anem als fets, quan anem a defensar i a acordar eh, aspectes en el sentit de favorir la nostra economia, doncs no trobem una resposta prou positiva en l'Estat. Setmana de gestos, no se'ns escapa, setmana simbòlica, setmana important, setmana històrica. Vostè creu que el president de la Generalitat havia d'aplaudir una mica més, amb més intensitat? Se n'ha parlat molt d'això, de si va aplaudir poc, si només va aplaudir en el moment que es va esmentar la, la mare del, de l'actual rei d'Espanya. Què creu vostè? Bé, de fet, aquest no va ser un, el discurs de, del rei que era, que, era, que era previsible i que, per tant, tampoc esperàvem ni, ni trencador ni més valent, era el que podia ser. Home, jo crec que no va despertar doncs, l'entusiasme ni del president de la Generalitat ni d'altres diputats catalans. Per tant, en aquest sentit, jo el que sí que valoro és que el president de la Generalitat eh, va arribar just un viatge creuant eh, tot l'Atlàntic eh, eh, una hora abans de ser el Congrés dels Diputats. Per tant, jo que sí que valoro aquest esforç que va fer ell per poder escurçar un viatge que, a més a més, estava programat amb molta anticipació per tal de fomentar i reactivar i donar suport a empreses catalanes per tal de promoure inversions en el nostre país, va escurçar per tal de poder ser present en aquest acte de proclamació. Per tant, el respecte institucional hi és tot. Jo el fet d'aplaudir o no aplaudir doncs, també són gestos, però que no van més enllà. L'important era la presència del president de la Generalitat en un acte doncs, de respecte institucional i de normalitat democràtica. En aquests uh, moments uh, hi ha previst per part del govern algun tipus d'entrevista, algun tipus d'entrevista concreta. El president Mas ens deia fa uns dies de que Podria ser que hi hagués algun tipus de contacte, que hi haguessin contactes, però que no sortirien a la llum pública. Jo li pregunto molt concretament, hi ha previst alguna entrevista? Ho arreglaria, senyora Ortega? Entrevistes i contactes n'hi ha, n'hi ha d'haver, i, i s'han de quedar en aquest, en aquest context de, de discreció per anar intentant doncs, avançar el màxim possible. La solució eh, no passa únicament doncs, per... La solució no passa per una actitud enrocada ni d'immobilisme com la que en aquest moment hi ha el govern de l'Estat. Però la voluntat de diàleg per part del govern de la Generalitat hi és. I diàleg no vol dir renúncia. Diàleg vol dir poder acordar i poder avançar en allò que és un compromís del govern de la Generalitat, un compromís del nostre país vers la democràcia i poder votar el 9 de novembre. Per tant, no em concreta. No, no... No, li puc, no li puc concretar. Jo li puc dir que, que, que la voluntat... Eh, i que anem avançant en poder dialogar. El que no li puc concretar, ni, ni li vull concretar, si m'ho permet, uh -huh. és si hi ha entrevistes tancades, si hi ha algun tipus de, de, de trobades eh, en el calendari, permeti'm que ho deixi en el sí de la discreció, però sí que li posi de manifest en aquesta voluntat doncs, constant del govern de la Generalitat de poder... Dialogar, de poder arribar a fer aquesta consulta amb, amb la col·laboració, si més no, sense l'enroc Consulta, eh, uh, No la vull posar en un compromís, però uh, vostè se'n recorda de les preguntes que faran el dia 9 de novembre? Sí. Se'n recorda? Sí. Si ens pot fer una mica de memòria... Doncs són dues preguntes. Una, la primera és si estem d'acord amb la situació actual, amb l'estatus actual i la segona a partir d'aquesta primera pregunta, doncs, ens convida a decidir si volem ser un estat independent. Per tant, és, jo crec que la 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 voluntat en el sí d'aquestes dues preguntes i per tant la voluntat de la consulta permet que moltes persones de diferents sensibilitats puguin expressar el seu el seu desig desig de continuar amb la mateixa situació actual, desig de voler anar un pas enllà i de crear-nos com a estat independent. I està tot a punt, no? ho tenen tot a punt. Vostè, des de la vicepresidència del govern, se'n cuida no? d'obtenir tots els preparatius, col·legis electorals, els cens electorals, ho té tot a punt. Són meitat del mes de juny. Que queden treballem, molts, treballem... Queden molts dies, eh? No, no, pensi que queden tants dies. Eh? Treballem amb, amb, amb molta discreció, jo crec que és la manera de treballar, especialment perquè encara no tenim l'instrument a través del qual farem aquesta consulta. L'instrument, en aquest moment, està en el Parlament de Catalunya. Vostè sap que l'Institut d'Estudis Catalans va apostar cinc vies, d'aquestes és viva la via de la, de la sí. llei de consultes. El Parlament de Catalunya espero que aviat la pugui aprovar i que aquesta sigui la base a través de la qual podrem acabar d'elaborar aquells elements indispensables per a la consulta. De tota manera, jo li puc garantir que estarà tot a punt, que treballem des de projectes, des de propostes, sense res, com és lògic, eh, encarregat, perquè no hi ha cap convocatòria feta, però sí tot preparat per tal que el dia que es convoqui es pugui dur a terme I, amb tota... I, I si el govern central, el govern espanyol, ho impedeix o bé el govern, o bé, fins i tot, si això anés eh, amb maldades, eh, ho evités el Tribunal Constitucional, què fan? Què tenen a punt? Miri, de si moment... si no es pot anar a votar el dia nou, què farem? De moment, eh, el que estem fent i el que està fent sobretot el Parlament de Catalunya és legislar uh -huh. amb, una, amb un respecte i, i amb una escrupulositat jurídica per tal de no facilitar que la llei de consultes sigui recorreguda. A partir d'aquí, l'Estat pot recórrer al, al decret de convocatòria? Pot recórrer. A partir d'aquí, doncs, escolti, el no votar el 9 de novembre no comporta que el poble català vulgui expressar allò que vol, que vol ser d'una manera col·lectiva. Per tant, escolti, amb, amb, amb una actitud enrocada de no deixar-nos votar, de no deixar-nos exercir la nostra democràcia, acabarem traslladant aquest anel i aquesta qüestió doncs, amb unes altres eleccions. Jo crec que en aquest moment el que cal és ser respectuós amb una voluntat majoritària. Jo quan vaig a Madrid intento explicar eh, de la manera més didàctica possible que aquesta no és una dèria del govern de la Generalitat ni del president Mas. Aquí hi ha un poble i aquí hi ha una societat civil transversal que vol a través del diàleg i de l'acord amb l'Estat poder ser consultat sobre un futur. I crec que en aquest sentit doncs, el govern de la Generalitat posa totes les eines al seu abast. Senyora Ortega, m'ha dit que si no podem votar hi haurà eleccions. No, no li he dit si no podem votar hi haurà eleccions. I dic eh, el poble català s'acabarà manifestant o ara o en un altre procés o en un altre moment. Però el que no pot pretendre el govern de l'Estat és que el poble de Catalunya s'oblidi de, del seu futur col·lectiu i li pugui callar la boca. Perquè si no podem parlar, el 9 de novembre hi haurà altres eh, fites, hi haurà altres dates en què podrem expressar aquest futur que tenim. Per tant, tancar i barrar el pas al dia 9 no significa que no vulguem decidir i que no cerquem les maneres per poder-ho fer. A partir oh. d'aquí, escenaris n'hi ha 10.000. Tots. El Tots. contempla prou un avançament electoral? Nosaltres tenim un compromís d'esgotar la legislatura. I aquesta és la voluntat expressa del govern. I, per tant, treballarem amb aquesta voluntat. De tota manera, ja li dic que les incerteses, malauradament, amb en política avui en dia són molt grans. Treballem per complir el nostre programa electoral, que passa per la reactivació econòmica, per la creació d'ocupació, per garantir l'estat del benestar i per buscar, sobretot, un marc amb l'estat diferent que ens permeti ser allò que volem ser, que respecti la nostra llengua, la nostra cultura, però, sobretot, que econòmicament puguem ser doncs, viables, tal com demostren les nostres xifres i les nostres aportacions. Em deixi parlar de la competència de l'oposició dels socialistes, perquè també afecta en el govern, evidentment, quan vostè diu doncs, que tot depèn moltes vegades d'acords i d'escenaris. No? I volia parlar-li dels eh, socialistes. Deixi'm parlar, ja que parlem dels socialistes, deixi'm parlar de casa seva una mica, també. No? Durant Lleida plegarà o no plegarà? Durant Lleida el que va fer és una reflexió en veu alta sobre eh, si era pertinent continuar amb, amb, amb la figura de secretari general de la, de la Federació. Durant Lleida no plegarà, Durant Lleida és el president del Comitè d'Unió, eh, Durant Lleida és una figura rellevant en la política catalana i en la política exterior, i va fer una reflexió que en tot cas acabarà de decidir conjuntament amb el president de la Generalitat, perquè és un càrrec de federació però durant Lleida està al capdavant d'un partit amb molts anys d'història, amb molta feina i amb molta projecció de futur. Han quantificat alguna vegada poder anar sols amb unes eleccions, Nosaltres... O jo per una banda, Convergència per una altra... Nosaltres som grans defensors de la, de la federació, però sí que és cert que hi aportem un plus de tot el nostre pòsit ideològic i jo crec que la combinació de Convergència i d'Unió el que fa és que siguem un partit amb una gran centralitat i que, a més a més, doncs, som dos partits diferents, amb posicions a vegades diferents, el que no vol bon ser sigui que siguin incompatibles, sinó que són complementàries, i crec que això enriqueix, com no pot ser d'altra manera, la, la federació. A vegades doncs, eh, es pot ponderar i equilibrar diferents eh, posicions. Jo crec que és positiu, ha estat positiva pel país, i soc una ferma defensora o sigui, la, la de la sang, federació. La sang no arriba al riu en aquests moments, no? entre Convergència i Unió. Bueno, la prioritat de Convergència i Unió, i jo sóc d'Unió Democràtica, un partit humanista, amb més de 70 anys d'història i és poder donar respostes a les necessitats de la de la població. I en aquest moment tenim en el nostre país moltíssima gent patint, molta gent desfavorida, molta gent en una situació uh -huh. complicada i aquesta és la prioritat. I Unió Democràtica vol servir i ho fa a través de la federació a tota aquesta gent. Doncs anem a parlar un moment dels socialistes que preparen per meitat de juliol un congrés extraordinari. En aquell congrés hauran de definir qui serà la cara visible i sobretot el seu projecte després de la dimissió de Pere Navarro. Miquel Iceta creu que és capaç de reconstruir el partit, tot i ser conscient del moment delicat que viu el PSC. Intentarà buscar el consens entre tots els sectors, tot i que de moment es postula per liderar el partit fins al Congrés Ordinari del 2015. El primer secretari del PSC ha de ser el que diuen en francès un grand rassembleur, és a dir, una persona que sap que una de les seves funcions és la d'unir el partit, la de reunir els socialistes. I les socialistes. I per tant jo això ho faré. També ha deixat clar que seguirà defensant una consulta legal i acordada. Mentrestant, manté contactes per obtenir el suport dels militants. Amb una voluntat que em va trametre, eh, integradora de gestió eh, de la pluralitat i, i la complexitat d'un partit. Però part dels crítics, sobretot del corrent Avancem, creuen que amb ell no hi haurà renovació i que el partit va cap a l'enrocament tema polític de la setmana, tema polític que s'anirà allargant fins a mitjan de juliol, que hi hagi el congrés dels socialistes catalans. Senyora vicepresidenta, eh, Miquel Iceta és el candidat del govern en aquests moments. És a dir, vostè em deia que el govern, doncs, evidentment, té que comptar amb les forces polítiques, té que comptar, consensos, s'han de preparar moltes coses. Miquel Iceta és, és el candidat ideal en aquests moments? El que ha de ser és el candidat ideal pel partit socialista jo crec que necessitem un partit socialista fort. Catalunya necessita uns partits sòlids, forts. Jo no entraré aquí per, per respecte al partit, si renovació, si representa renovació o no. Jo el que sí que puc dir, perquè conec el senyor Iceta de fa molts anys, en Miquel Iceta, crec que és un polític que assumeix una responsabilitat molt important en un moment crític pel seu partit. Crec que, a més a més, és una persona que contribuirà aquesta unió del socialisme català i crec que té moltes qualitats per realment doncs, avançar i fer que el Partit Socialista torni a ser sòlid. I a més a més és una persona doncs, que eh, una de les seves qualitats és la voluntat de diàleg, la voluntat de, de des de la defensa dels seus posicionaments, però la voluntat d'arribar a acords. Per tant, em sembla doncs, una, una, un acte de responsabilitat, aquest gest, que ha fet en Miquel Iseta. I podrien, podrien fins i tot canviar de soci, perquè vostè vol deixar molt bé Miquel Iseta, no? Bon. Podrien canviar... Vostès tenen un soci que en aquests moments que és Esquerra Republicana, soci parlamentari, vull dir, no? Eh, aleshores, vull dir, podrien, és dir, vull dir, no preferim Esquerra, preferirem ara els socialistes. O no, no, o no, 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 anem tan lluny. No, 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 jo li estic... Eh, li estava significant una, una, una situació del PSC, amb una persona al capdavant, amb una acreditada trajectòria Política i una situació d'un partit que és necessari, com ho són eh, aquests partits amb tradició de govern en el nostre país esquerra republicana i tenim un acord de legislatura. Eh, hi ha hagut una responsabilitat important a l'hora d'aprovar pressupostos. Jo crec que hem de ser conscients i hem de reconèixer i hem de valorar aquest esforç que fa Esquerra Republicana i aquest acord de legislatura que anem complint. De tota manera, jo crec que hi ha temes de país que requereixen el concurs de moltes més forces polítiques. I en aquest sentit, el partit socialista és del tot imprescindible. Perquè, per exemple, molt Barcelona Wall, que és un tema econòmic, eh, s'ha entès millor amb els socialistes que no pas amb Esquerra Republicana. Doncs hi ha aspectes com aquest, doncs, en què hi ha hagut eh, acord amb els socialistes, però això també posa de manifest aquesta centralitat política de Convergència i Unió, que és capaç d'arribar a acords amb el Partit Socialista, amb Esquerra Republicana, quan convé també, i en alguns aspectes amb el Partit Popular, però sempre en aquesta voluntat d'encarar doncs, de les polítiques cap al conjunt del, del país. Però tenim reptes molt importants. Tenim una llei electoral que hem de ser capaços mm -hmm. de tirar endavant. Aquí cal el concurs del Partit Socialista d'Esquerra Republicana, però també del Partit Popular i de la resta de partits d'iniciativa, de la resta de partits de l'art parlamentari. I caldrà aparcar, segurament, totes aquelles eh, voluntats més partidistes i mirar molt més cap enllà, i mirar cap a un futur, i mirar, sobretot, de quina manera hem d'abordar uns nous temps en els que quals se'ns demana més qualitat democràtica, més participació, més transparència, i hem de ser capaços de donar resposta. I estan còmodes, però, Esquerra Republicana de Catalunya, el govern actual, I se senten còmodes? Hi ha aspectes, com és lògic, en els que hi pot haver més coincidència o menys coincidència. De tota manera, hi ha que valorar, com li deia, doncs, el, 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 el contingut i el desenvolupament d'aquest acord de legislatura i efectivament doncs, els moments doncs, complicats en què Esquerra Republicana ha sabut estar al costat del govern a l'hora d'aprovar uns pressupostos que recordem-ho, els d'enguany tenen un 20% menys de, de de recursos que fa 3 anys, uns pressupostos que segueixen arrossegant una deuta eh, importantíssima, que l'única partida que creix és la partida d'interessos, però que són uns pressupostos, com li deia, els més socials de la història, amb un 71% del pressupost estonat en aquestes polítiques. Aquí la responsabilitat d'Esquerra ha estat important. Però jo sempre recordo que la motxilla que porta el govern de la Generalitat en l'àmbit econòmic és responsabilitat de molta gent que hi ha en aquest moment en la cambra i que no tenen la responsabilitat ni el rigor a l'hora de provar uns pressupostos que exigeixen ajustos perquè, en definitiva, acumulem un deute de passat, no tenen la responsabilitat, com ha fet Esquerra, de eh, posar-se al cantó del govern. Pressupostos que ho pateix la funció pública, vostè eh, porta bona part d'aquesta funció pública. Aquest any els funcionaris de Catalunya saben que no cobraran la paga doble, el de 2000... juny, aquesta paga que, que es paga al juny, ja saben que no la cobraran. I amb això em refereixo a mitges mestres, etc no? Aquest sí. any no la cobraran. Li pregunto, al desembre cobraran alguna cosa? En guany cobraran mitja paga... Mitja paga el, el juny, ara. I mitja paga al desembre. desembre. La Molt voluntat bé. quina és? I en aquest sentit estem treballant, i va mm. ser un compromís del govern poder compensar eh, el no pagament d'aquesta paga amb... Eh, l'impost, amb la recaptació de l'impost de dipòsits bancaris. Així estem treballant. Però com es podria pagar aquesta paga? Doncs, per exemple, si l'Estat pagués la disposició adicional tercera, que està signada i que es va aprovar amb una bilateral el juliol del 2011. Per tant, si l'Estat pagués aquest deute que té contret i que té signat i, per tant, té acordat i els situés en els pressupostos, que són 871 milions d'euros, si no m'equivoco, això podia fer front a la paga extraordinària, que són 575 milions d'euros. La paga extraordinària d'aquest any, vol dir, no? D Aquest any. I pel contactes que vostè té amb Madrid, contactes que té amb la vicepresidenta del govern, creu que l'any que ve, 2015, que encara hi ha la legislatura i que vostès encara, de forma teòrica, doncs, encara, encara estaran governant, el govern de Catalunya, es pot comprometre que cobraran ja les pagues dobles aquestes de juny i de desembre? Miri, nosaltres eh, el pressupost del 2015 no està fet i, per tant, en aquest sentit, eh, l'escenari eh, eh, no es pot eh, posar ni en un cantó ni en un altre. L'escenari és obert. Per què treballa el govern de la Generalitat? No únicament perquè no repeteixi cap mesura de les aplicades en aquest moment, sinó que treballem per tornar a les condicions laborals òptimes pels treballadors de la Generalitat i del sector públic. Què fem? Reclamar a Madrid, primer, per lleialtat aquells deutes que tenen pendents amb nosaltres. Reclamar un finançament just que ens permeti que no tinguem que prendre aquests ajustos que no són gens del nostre agrat. I, per tant, i reclamar tots aquells ingressos que ens permetin tenir un estat del benestar, que és el que necessitem. I, per tant, en aquest sentit, per això té tanta importància quan posem sobre la taula les balances fiscals. Perquè aquí es posa de manifest el desajust entre el que aportem des de Catalunya i el que rebem. I aquest desajust és el que ens impedeix uh -huh. el desenvolupament de política social i el que ens obliga, en altra manera, a fer ajustos que no voldríem fer. Quants funcionaris té la, la Generalitat en aquests moments? Hi ha places, sí. hi ha 167.000 aproximadament places de funcionaris. Si parlem de tot el sector públic, estem parlant de places que no vol dir que estiguin cobertes totes, al voltant de 205.000. 205.000, aleshores el govern central de vegades els diu escolti, per què no ho fan un aprimament? Per què no redueixen això? Sí, però a mi, eh, jo li dic sovint, i en aquest sentit li vaig enviar una, una nota a la vicepresidenta del govern posant de manifest, escolti, nosaltres sí que hem fet els deures de racionalització. Els fem nosaltres, no ens els ha d'imposar l'Estat i hem fet una racionalització del sector públic i hem fet un aprimament importantíssim també de tot el que és l'administració de la Generalitat. Escolti, hem reduït un 43% els càrrecs de lliure designació, un 43%, un 20% als apartaments, un 23% als òrgans intermitjos. Per tant, hem fet un aprimament polític molt important. Hem reduït i hem racionalitat, racionalitzat tot el que és el sector públic de l'administració l'hem reduït en un 28,7%. Nosaltres fem els deures. Nosaltres a més a més avancem en aquest moment amb una reforma que hem dibuixat que pretén anar un pas més enllà, que pretén un horitzó de futur, el que vol que l'administració sigui pels ciutadans i amb els ciutadans. Per tant, els deures nosaltres els fem. El que no permetrem és que vinguin des de l'Estat i ens imposin i ens diguin allò que hem de fer. Cada un té un grau de responsabilitat. Nosaltres fem els deures. Qui cal que els faci en aquest moment és Madrid, que lluny de primar les seves estructures, l'únic que fa és crear i crear més estructura política i administrativa. Eh, per ràpid, la gent s'entenen, diuen, no? I això, fins i tot, eh, crec que, que el rei d'Espanya no, li va dir eh, quan llavors era president del Parlament de Catalunya un conegut republicà, que era Ernest Benac, no? i això li va dir el rei. No? És una pràctica que es pot en aquests moments, la veu viable, Parlen? la gent s'entenen? Jo crec que sempre... vostès parlant, trucant, anant a Madrid a veure gent, i creu en aquesta, en jo... aquesta possibilitat? Jo crec que en el diàleg, 100%. Crec que, en l'altra banda, cal que siguin més receptius. Però jo no deixaré mai de trucar de parlar i de buscar el diàleg i el consens. Perquè crec que la política és això, diàleg, cerca del consens i no cercar la confrontació. Jo l'entenc així i crec que és l'aposta. Ara, eh, el que no pot ser és un diàleg eh, sense que hi hagi gestos que vagin més enllà. Per tant, diàleg, diàleg forçant, a més a més, doncs, que hi hagi avenços i, sobretot, quan tens una realitat com la que tens, que et dona mil arguments per reclamar allò que és just. Si demà la vicepresidenta o el president del govern els crida i els hi diu, escolti, si treuen el 9 de novembre, eh, parlem del que vulguin, què faria vostè? Parlem del que vulguin. Mira, sap què passa? Que... Eh, jo crec que hem de tots ser conscients que aquest no és un tema doncs, de, de, que puguem dir... Escolta, miri, oblideixen de tot això i anem a parlar de qualsevol tema. Posem les coses sobre la taula. Posem els compromisos. Catalunya i el govern de Catalunya té un compromís, que és el dia 9 de novembre poder votar. Si hi ha alguna altra proposta del govern de l'Estat, que la posi sobre la taula, que la portin a votació. Per tant, compromís és poder decidir el nostre futur col·lectivament. Que hi ha alguna altra proposta, parlem-ne, sí, però posem-la sobre la taula puguem-la votar. Jo crec que això és el que, el que hem de demanar i això és el que hem de reclamar. I si no, que ens deixin exercir la democràcia. En una perspectiva d'estiu, farà vacances aquest any? Faré una setmana de vacances. Una, una setmana, setmana. només? Sí, sí, sí. El Farem moment. una agenda una miqueta més, més dilatada per gaudir de la família, però una setmaneta sí que, que la faré totalment... Li deia, li deia perquè avui comença l'estiu. Vicepresidenta, gràcies per haver vingut fins a, fins a aquest programa. I a l'estiu, que avui comença, a l'estiu, eh, tota cuca viu. És una dita prou coneguda i que té un sentit prou clar. Tothom, a la mesura que pot, va fent la viu-viu. És una dita vinculada a aquestes dates que comença a l'estiu. Diuen que ara les persones tenen més fàcil conservar la salut. La dita té una versió més llarga que amb el pas del temps s'ha perdut a l'estiu, tota cuca viu, a l'hivern, per son govern. Podeu seguir-nos per la web de Ràdio Televisió Espanyol de Ponés Aquí parlem i també per la del canal Parlament. Bona nit, fins la setmana vinent. Adéu-siau.